Avui migdia s'ha retut un homenatge a 5 milicianes republicanes catalanes que varen arribar a Mallorca l'any 1936 amb el desembarcament del capità Bayo. Ha estat al cementeri de Son Coletes a Manacor amb presència de famílies seus. El documental Milicianes, dirigit per Tània Balló i Gemma Miró, s'estrenà ahir a Palma i recorda com moriren. D'elles queda una fotografia feta pels seus botxins, poc abans de ser assassinades. Ara ja es coneixen les seves identitats gràcies a aquesta investigació plasmada en el documental Milicianes. Avui els familiars han vengut a Mallorca 82 anys després per intentar trobar les restes de les dones assassinades quan va fracassar el desembarcament republicà a Manacor. Com d'una manera també joiosa, d'una manera de reconeixement, d'acompanyar, d'agrair. Crec que és una bona manera de fer-ho i estem molt contentes, ho estem també disfrutant molt, poder-ho fer des de la vida endavant també. No des de, només des del dot, sinó des de, a partir d'aquí endavant, portant-les amb elles amb el cor. Hòstia, yo estoy súper sofocada de ver la atrocidad que hicieron con ellas, que lo ignorábamos totalmente. No era eso lo que teníamos oído hasta ahora, hasta ayer, vamos. Avui mateix els governs de les Balears i de Catalunya han signat un conveni per col·laborar en la recuperació de les persones assassinades durant el desembarcament, perquè amb certesa hi ha més catalans enterrats en fosses de Mallorca. És evident que hi ha moltíssima gent enterrada en fosses comunes i hi ha constància documental i, per tant, aquesta és la vocació. Però no únicament hi ha gent del bàndol republicà, també hi ha gent del bàndol nacional. Les persones que sospitin que tenen un familiar assassinat poden participar en el pla d'identificació genètica. I aquestes imatges són de fa una estona del cementeri de Son Coletes de Manacor. Les famílies de les milicianes han rebut el suport dels governs de les Balears i de Catalunya i volen trobar les restes de les dones i recuperar la seva memòria. Aquí havia conservat en la memòria familiar el record d'una dona amb tant carisma com Maria.